Bon dia, jornaleres. Sovint el poder, la política, l'economia ens queda lluny. Tenim la sensació que són realitats incomprensibles, infranquejables, inaccessibles. De fet, des de jornal.cat fem un exercici constant per explicar de manera senzilla coses que ens venen com a complexes. Perquè entenem que entendre el context és clau per avançar en la sobirania col·lectiva. Ara bé, si hi ha una persona que ha passejat per aquestes estructures amb pas ferm i mirant-los als ulls, és David Fernández, una persona amb llarga trajectòria en moviments socials, vinculada al món cooperatiu i amb un pas per la política institucional com a diputat al Parlament de Catalunya. El primer entrevistat del podcast de jornal.cat que ha tingut invitació al Polònia. El recordareu per haver aixecat una xancleta amenaçant el banquer corrupte Rodrigo Rato o per haver abraçat el polític de dretes Artur Mas en algun dels moments àlgids del procés. Un dels imprescindibles, un d'aquells que fa dècades ja denunciava una globalització que avui és la causa dels principals problemes del país, des de la pesta porcina fins a la gentrificació dels nostres barris. Així doncs, què denuncia David Fernández avui? Estigueu alerta que seran els nostres mals del demà. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. En acte de protesta. El podcast de jornal.cat. David, benvingut al podcast de jornal.cat. Moltíssimes gràcies, jornaleres, a vosaltres. Com deia a la introducció, fa molts anys que denuncies coses, no? I d'alguna manera les teves denúncies de fa 20-30 anys són els nostres mals d'avui, clarament acceptats per tothom, no? Per tant, d'alguna manera, quines són les teves denúncies d'avui que ens alerten de quins seran els nostres mals del demà? Doncs anem a veure. Jo diria que essencialment les mateixes. El que passa que accelerades i aguditzades, i la part més important, ja que parlàveu també de sobirania col·lectiva, és que no té res de denúncia personal, ni individual, ni narcisista, ni soc més intel·ligent que el del costat, sinó sobretot que són tasques col·lectives. Ara que me recorda 30 anys de l'ocupació del cinema Princesa, per exemple, i l'estigma de l'Ocupa va néixer aleshores, doncs quanta raó tenien aquells joves que ocupaven espais dient que l'habitatge s'estava convertint, no?, en un bé de luxe impossible per a les futures generacions. Però és veritat que, a diferència de fa 30 anys, doncs, quan assassinaven Guillem Agulló, quan mataven a la Sònia Rescalvo al Parc de la Ciutadella, quan assassinaven Lucrecia Pérez a Madrid, això és 90, 91, 92, 93, que hi eren grups minoritaris neonazis, no? I ara avui el que venim és un adveniment accelerat de nous feixismes, o com se li vulgui dir, jo li dic feixisme sense massa adjectius, és el mateix, i una desdemocratització global i una plutocràcia global també, que estem veient també aquests dies en aquestes noves regles del caos, que ja va anunciar l'Stephen Miller al gener, quan va entrar a Venezuela, i ara han entrat a Iran, dient que la llei de ferro de la història és el poder, la força i la violència. En la teva anàlisi, per què estem on estem? 30 anys després, sembla, pel que dius, pitjor del que estàvem. Doncs la paradoxa, que a mi és una cosa que m'emprenya bastant d'alguns progres, anem a dir-ho així, que ara ens diuen a tots que hem de sortir corrents, i no els hi falta raó, a combatre les extremes dretes globals, és que tots aquells que ara ens diuen que hem de sortir a córrer a defensar la democràcia són els que porten 40 anys carregant-se-la, amb polítiques neoliberals i amb un assalt mercantilista pràcticament a tot el que ha costat moltíssim construir. Li diguem escola pública, sanitat o pensions, no? Quan al principi deies que poder, economia o política a vegades costa d'entendre, doncs és senzill. Si quan surts del teu barri te'n vas al cap, hi ha sanitat gratuïta, això és política. I això fins i tot és poder popular, diria, no? I això fins i tot és economia pública, per dir-ho així. Però han passat moltes coses i com no hi ha crítica sense autocrítica, que diria l'estimat Ovidi, jo crec que hi ha molta responsabilitat en una part important de les esquerres. No significa això que ens haguem de fustigar, però sí que no puc comprar el marc que tota la culpa és de les extremes dretes, no que ara venen, sinó que hi ha uns motius, és a dir,
l'extrema dreta no és un fenomen nou que ha sortit ara després de la pandèmia de forma... No? Sinó que el primer Front Nacional de Le Pen és de l'any 83, quan fracassa un govern socialcomunista, li deien a les Hores de França, i quan desapareix l'esquerra dels barris i genera un buit enorme, és quan un vot d'esquerres comença a votar opcions terribles, no? Perquè estan penjant la soga que els penjarà, però crec que això, que una absència de les esquerres, o com deia el 15M fa no tant, no? A les places on és l'esquerra, al fons a la dreta, doncs ha abonat també una part del camí. I això, òbviament, no invalida ni molt menys. I aquesta crítica, sense fustigar-nos, però com a anàlisi i potencialitat de millora, diguem-ne, és només l'absència o en moments clau? És a dir, què n'esperaríem? Què hauria d'haver estat diferent? Què creus que hauríem de fer diferent? Si podem rebobinar, i són tantes coses, perquè al final, en fi, la memòria també és un múscul o una disciplina, no? Però segurament a Grècia, quan la crisi financera del 2009, si haguessin sortit molt més en tromba a defensar-la, no? Doncs no haguéssim acabat perdent tots i totes després moltíssims, no? I a cada vegada perdem molts llençols. I al mateix temps, òbviament, quan parlem de les esquerres, parlem d'una molt concreta, no? Que és aquesta socialdemocràcia caoba, tipus Schroeder en el seu moment, a Alemanya, que tenia un programa que es deia 200 Europa 2010, que és de l'any 2002, és a dir, en ple creixement econòmic, i allà ja es parlava de privatitzar la sanitat, privatitzar les pensions, baixar els salaris, ser més competitius, etc. Això no es clou, perquè ara es diu, l'esquerra no parla de migració. Diu, no, de quina esquerra parleu? Perquè jo vinc d'una esquerra de barri, si voleu, o social, o civil, o popular, o com li vulgueu dir, que porta parlant de la llei d'estrangeria des de l'any 88, dels centres d'internament des dels anys 90, dels crims de l'extrema dreta també, no? Des que van matar a Lucrecia Pérez a Aravaca a l'any 92, però sí que jo crec que amb el que estem vivint, i ho diré d'una forma una mica... Bueno, la realitat és dura, és que això és l'epíleg de 40 anys de neoliberalisme. O sigui, si després de 40 anys destruint deliberadament, políticament, els vincles socials, comunitaris, veïnals, al final queda un camp abonat per la llei de la selva i l'egoisme, doncs al final què et trobes? Pues et trobes amb aquest epíleg feixista de la història. L'epíleg que proposen, vull dir que la història és plàstica, es pot canviar i es pot revertir. No tens la sensació que reivindicacions, dic vostres perquè jo en aquell moment era un moc, però reivindicacions històriques com aquestes que parles del cinema Princesa o tantes altres que has anat mencionant, a la vegada no creus que han anat guanyant relat? És a dir, el que per vosaltres, que reivindicava en aquell moment, a dia d'avui, en alguns termes es consideren obvietats, és a dir, l'accés a l'habitatge per tothom, obvietats o la globalització, qüestionar la globalització mateix, és a dir, d'alguna manera, o temes ecològics, d'ecologisme, mare de Déu, no? És a dir, d'alguna manera, en relat hem anat guanyant, no? S'ha anat centrant, però políticament o en acció doncs, sembla que estem perdent això, llençols a cada bugada. És important lo de narratives i relats perquè si les narratives no guanyen democràticament o no tenen una adhesió popular majoritària, no es tradueixen en polítiques, no? Però clar, el primer desnonament als països catalans fruit de la crisi del 2010 és del 2010, és el primer desnonament que atura la PA en el seu moment. Han passat 16 anys, no? I seguim encapçalant el rànquing de desnonaments. És a dir, el problema òbviament, és de voluntat política i de falta de voluntat política, però no reconèixer que feminisme, ecologisme, fins i tot pacifisme, no? Vull dir, avui és més fàcil dir no a la guerra que han decretat Netanyahu i Trump, no? Saltant-se totes les regles agudes i per haver, que possiblement fa 20 anys que van entrar a l'Iraq i tots vam passar per aquella barbàrie que encara avui en paguem les conseqüències. I és sí, i fins i tot et diria que en les narratives avui és molt curiós com veure com si jo posés aquí determinades frases, entre cometes, sense dir de qui són, sorprendria, no? I si jo dic que hi ha una persona que ha dit que així no es pot continuar amb aquest nivell de desigualtat social, amb aquest nivell d'elusió fiscal i amb aquest nivell d'externalització ambiental, doncs resulta que és el president del Fòrum de Davos. I si dius que hi ha algú que diu que el capitalisme... És que potser és la banalització de les narratives... No, en aquest cas jo crec que s'ho crec, l'Anton Costas, que és expresident del Cercle d'Economia, parla de capitalisme zombi i
el Miquel Puig, que és una persona liberal i que creu en l'economia de mercat, parla de capitalisme suïcida, no? I César Rendón és de capitalisme canalla. Vull dir que aquesta consciència de que el capitalisme és una trinxadora i una liquadora que s'ho pot emportar tot per endavant és molt col·lectiva. El que passa que hi ha una escissió complicada de gestionar entre paraules i fets. I per això cada vegada creix més l'extrema dreta. Perquè si l'únic programa per combatre l'extrema dreta és anar repetint com un lloro que no governi l'extrema dreta, ja ha guanyat l'extrema dreta. L'extrema dreta se la guanya obrint hospitals, obrint escoles, obrint biblioteques, millorant les condicions materials de vida de la gent i fent memòria també. És que és molt poc. Fa 50 anys aquest país vivia sota una dictadura feixista. És bèstia, no? Com s'ha accelerat la història. Aleshores, són moltes coses alhora i al mateix temps saber mirar, saber comprendre i saber compartir. El món aguanta cada dia, ja sé que està ple de canalles per dalt, però la vida quotidiana, la vida de milers de persones continua funcionant perquè la gent continua creient en la solidaritat, en el suport mutu i en fer un cop de mà. Si no estaríem ja en una guerra civil permanent i invivible, no? I això no és així. I això també val la pena molt mirar-ho i saber-ho. Bueno, com detectar aquestes escletxes, no? Les bones pràctiques que ens fan sobreviure i seguir resistint. I en aquest sentit, l'economia social i solidària, aquí al mig, no? Què és per tu i quin paper hi pot jugar? A veure si tinc la poca virtut de la síntesi que no tinc. És a dir, l'economia social i solidària i cooperativa, especialment, en el meu cas, per mi és la gran alternativa i segurament el millor antídot disponible per combatre tot això que estem parlant. És obrir les portes no només a la democràcia política, sinó a la democràcia social i econòmica. És materialitzar que totes les persones naixem lliures i iguals, i és la boníssima amenaça del bon exemple, no? I sobretot és una matriu de canvi. No dic que hi hagi un model tancat, però és una matriu si realment ens en volem sortir i deixar un món habitable simplement a les generacions que vindran. És una esmena general, no? Aquest capitalisme depredador, devastador i degradador, i és al mateix temps una escola de democràcia, però al mateix temps un programa polític. És a dir, quan un ha d'explicar que a Barcelona sí que es pot viure pagant lloguers de 350 euros o de 500 euros en pisos de 50 o 70 metres quadrats amb un contracte de 29 anys, la gent diu això és mentida, no, això passa fa molts anys. I també fins i tot tornant al que deies abans dels avenços que hi ha hagut en les consciències, no només en les narratives. Si ha augmentat la narrativa, ha augmentat la consciència. No? L'economia social i solidària, en aquell cinema princesa, estava en un marge i en un racó, i avui representa pràcticament el 8% del PIB de l'economia catalana. I en l'economia social i solidària, possiblement, jo que he treballat a la SEAT, per exemple, no cobro més, però visc molt millor. I això també s'ha d'explicar, no? Perquè és una ètica aplicada, no?, a l'economia. I jo crec que és això, que és el gran espai alternatiu que tenim per demostrar que no que un altre món és possible d'aquí 5 anys, sinó ara, avui i aquí mateix. No? I a més és molt més fàcil, el que realment és complicat és reproduir aquest model, no? que no porta enlloc. No? A jornal.cat diem l'utopia ja existeix i la trobaràs cada dia al jornal perquè realment expliquem pràctiques d'aquestes cada dia, no? I que s'estan desenvolupant. A la vegada també ens trobem amb una contradicció amb tot el que és la relació entre l'economia social i solidària, el cooperativisme i el sector públic, no? Per un cantó, òbviament, ferms defensors del sector públic i a la vegada emprenent pràctiques privades, no? Cooperativistes, sense afany de lucre o amb vocació comunitària, però privades al marge del sistema públic. No? Com aquest encaix, no? I aquest que d'alguna manera té alguna cosa de mentrestant, com el vius tu o com el situaries tu? Jo el situaria... Pregunta interessantíssima. Jo el situaria fins i tot evolutivament, no? O 3 reflexions. La primera, jo recordo quan vaig estar 3 anys al Parlament, que és molt poc en la meva vida, però que vam tombar un parell de lleis de cooperatives, perquè aquí hi havia un model mercantil, capitalista, economia lliure, aquí un model cooperatiu, i en comptes d'impregnar, no, una mica de cooperativisme, el que volien era introduir els socis de capital privat en el cooperativisme, i es van tombar. I també es miraven de forma estranya, fins i tot amb algunes esquerres, com dient, això ja no està. Aleshores, també és una victòria, no, del moviment cooperativista, anem a dir-ho així, que tots els partits polítics, pràcticament de forma transversal, ja incorporin l'economia social com un eix de desenvolupament econòmic, social
i comunitari. La segona, i crec que està fa molt de temps escrit, i fins i tot quan la xarxa d'economia de Catalunya naixia, allà al voltant del trencant del segle XXI, és que hi havia una matriu de canvi, i la matriu de canvi necessàriament pivotava en aquesta tríada que jo he pres a la universitat, no? D'estat, mercat, societat. Què fa l'Estat? Què fa el mercat? Què fa la societat? Sobretot perquè que l'Estat no és neutre, és un espai en disputa, no? I moltes vegades el mercat l'ha colonitzat, i quan hi ha lluites civils doncs resulta que hi ha drets per tothom. I l'última, que és molt recent, i aleshores en aquesta tríada la part social era la del cooperativisme, no? Que aportava la pròpia societat autoorganitzada. Però penso que el Pacte per una economia per a la vida que va formular el cooperativisme català sota la pandèmia ho explicava molt clar, no? Hi ha en aquests moments tenim 4 economies a Catalunya que conviuen: l'economia pública, i si no la tinguéssim no existirien les pensions, per les quals es redueix el risc de pobresa a la meitat pràcticament a Catalunya. Tenim l'economia de mercat capitalista, tenim l'economia social i solidària, i com tenim un 30% d'exclusió social, doncs tenim les economies comunitàries informals, no? Aleshores, quin paper ha de jugar cadascuna? Jo crec que cadascuna ha de jugar el seu paper. De fet, si mirem com l'Estat tantes vegades ha patrocinat l'economia privada de mercat per a beneficis, macrobeneficis privats. Avui parlem d'energia. Endesa encara significa Empresa Nacional d'Energia, per molt que naixés sobre el franquisme, no? Sí. I Telefònica era una empresa pública. Saps? Mil coses, com s'ha privatitzat aquest país, és una cosa que també ens n'oblidem. Però aquesta foto a la vegada és a conseqüència de que l'economia pública, malauradament, no pot ser la comunitària. O sigui, tant de bo ho fos, no? És a dir... No, és que no, jo crec que en els criteris d'una economia per a la vida jo crec que les 4 economies han d'existir. És a dir, l'accés de mercat és una distopia absolutista. L'accés d'estat també. I nosaltres sempre hem dit que quan generàvem autonomia o quan generàvem sobiranies populars servia per tots els cicles polítics, no? Que no depeníem de condicionants externs, no? I per això moltes vegades, per molta gent, el cooperativisme és l'amenaça del bon exemple, perquè constitueix una espècie de contrapoder democràtic que també es basa això en l'autoorganització econòmica, civil i social. I és veritat que en aquest cas l'única que sí que és una institució que hauria de ser a tots, no? Són les institucions democràtiques, i jo crec que en les institucions que ens permetin governar-nos. I el que li demanàvem el 2012, me'n recordo, era que no emprenyéssim molt. Amb que no emprenyéssim ja ens conformàvem. Però, òbviament, quan hi ha hagut un discurs també amb l'acceleració de la globalització, ara tothom parla de sobirania, no? I carai, no hi ha economia més sobirana, no? que l'economia social i solidària, per arrelament, per funcionament i per projecció, perquè sempre està pensant en els que vindran. I l'economia comunitària el mateix, o sigui, pot tenir suports de l'economia pública. Jo crec que ha d'haver-hi polítiques públiques, òbviament, de promoció. L'Ivan Miró, que és un dels que sempre està darrere d'aquests debats, parla d'economies plurals transformadores, no? I aleshores, clar, avui estem molt desiguals. Bona part de l'economia catalana és economia privada de mercat. I aquesta sí que se li ha d'exigir com a institució democràtica respecte als drets laborals, respecte a la igualtat de gènere, respecte a la integració de col·lectius històricament exclosos, respecte a polítiques ambientals que òbviament són aplicables a l'economia social i solidària, però que no fa falta que li exigeixin perquè ja venen de sèrie. És genuí, no? D'alguna manera. Sí. És marcar de fàbrica. I entrant a l'àmbit del cooperativisme, entenem... També hi ha debats dins del cooperativisme. Cooperatives grans sí o no, què en fem de Bacus, de Consum, Mondragón, Suárez i companyies, no? Quina seria la teva mirada sobre això, no? És a dir, per on creus que ens hem de desenvolupar? Té sentit mantenir només estructures petites? Té sentit escalar-les? Bueno, aquest és un debat no resolt. Segurament ara m'aniré a les coses que he pres durant ben bé 30 anys, no? El cooperativisme. I és que és veritat que el gran taló d'Aquil·les del cooperativisme continua sent el creixement. Has dit 2 models que han suscitat, sobretot un que és Mondragón, que en el seu moment va suscitar molta crítica legítima, jo crec, i que després van rectificar, no? Però un dels grans errors en el seu moment de Mondragón, i jo crec que a través d'Eroski, va ser intentar imitar
el capitalisme de consum, de plataforma, en aquest cas de grans superfícies comercials, i dic, home, per ser com ells, no? I hem vingut a no ser com ells, no? Aleshores, el problema és, jo, per exemple, a COP57, que he estat 25 anys vinculat i crec que el model de creixement el van encertar moltíssim, el model de territorial, en comptes de fer una piràmide jeràrquica i franquiciar, el que van fer és un creixement en xarxa, no? I vaig aprendre fa molt de temps també de les meves mamis de l'economia social, es digui Yayo Herrero, o es digui Jordi Via, o es digui Jordi García Jané especialment, que l'estructura més resistent, no? Anem allà, al món natural és la del diamant, però no perquè sigui una roca molt, molt forta, única, sinó perquè si mires l'estructura molecular està ple de nodes i tots estan interconnectats entre ells, és a dir, la malla que fas. Aleshores, en comptes de créixer cap amunt, créixer en horitzontal. I després és veritat, per exemple, jo me'n recordo, ja que parlem també de poder i parlament i cooperatives, una de les lleis que es va pretendre fer era una llei que en veritat estava pensada per grans grups cooperatius, no? I aleshores dèiem, bueno, doncs feu una llei per grans grups cooperatius, però no afecteu ni infecteu, no?, la trama del 95% de les cooperatives d'aquest país, que són petites i mitjanes, no? Però és una enorme debat, i al mateix temps, com el capitalisme de plataforma realment. O sigui, les contradiccions són en el doble sentit. Una és la interna, si vols, teòrica, com construeixes economies de vegades, i l'altra és que el moment és tan urgent, tan d'emergència, i tant que el capitalisme ho està mercantilitzant tot, si pensem avui en les nostres vides, no? En viles, municipis o ciutats, doncs com tot s'ha, no? Com quin és el poder d'Amazon, quin és el poder d'Uber, quin és el poder del mòbil, no? Que tot això, la resposta ha de ser ràpida, perquè el mal va emportar avions, no? I nosaltres anem amb una pastareta allà, no? No, i en aquest context sí que a vegades un abacus o això, no? Jugar estratègies de donar resposta a això. Jugar estratègies, avenços i retrocessos, tensions amb llibreries cooperatives en el seu moment que van saber rectificar, no? En el seu moment van dir, farem una llibreria a cada comarca. Dic, ja hi ha una llibreria a cada comarca. O sigui, igual obrint-la tu tanques la que hi havia, no? Aleshores, són coses que per això hi ha els factors de la intercooperació, per això dic que no tot pot ser... En fi, i després, clar, hi ha batalles, clar, Abacus amb qui... Si entrem en matèria, doncs amb qui competeix? Amb dos grans grups empòrics editorials que hi ha a Catalunya, que un es diu Planeta, no? Aleshores, clar, Osuara no? Competeix en la dependència doncs amb un senyor que es diu Florentino Pérez. Clar, jo en aquest dilema tinc molt clar amb qui estic, i el mateix, no? Cap aquí, però el mateix dins d'aquí també miraré que les coses funcionin com han de funcionar, perquè una de les perspectives, per exemple, de Mondragón, quan són 80.000 socis, és que a vegades l'esperit cooperatiu... Bueno, ara hi ha hagut 2 grans cooperatives de Mondragón fa 2 anys que han decidit que marxen, les que tenen més beneficis i que volen deixar d'ajudar a les que no tenen tants beneficis o a les que tenen problemes. Home, per mi és poc cooperatiu, no? I aleshores o aquí vam tenir un problema enorme amb Ecotècnia, que era el nostre buc insígnia cooperatiu d'energies renovables, que es va vendre a Alstom i cada soci va rebre molts milions d'euros, no? Bueno, i és veritat, Alstom els hi va dir, o em compreu o us esclafo. Bueno, doncs jo hagués esperat que hi hagués hagut una sortida cooperativa, segurament amb suport de l'administració pública, però en aquell moment no estàvem en la fase actual perquè s'ha avançat, i en aquell moment, a finals dels anys 90, tu anaves a un banc a demanar un crèdit com a cooperativa i et miraven pràcticament com si fossis un ocupar, no? Ja, mira, imagina't, no? Sí. També en aquest fil s'ha trencat una mica el fil, bueno, no sé, potser m'avanço, però entre les lluites laborals i el cooperativisme, no? És a dir, el cooperativisme de treball, no sé fins a on això s'ha trencat en relació a les lluites. Jo crec que s'ha trencat, s'ha esquerdat una memòria cooperativa, a vegades també es romantitza la cooperativa, a vegades fins i tot els discursos oficials han sigut una altra forma d'empresa, no? Com si fóssim una empresa, i si un se'n va als pioners de Rochdale al 1844, amb els principis que encara regeixen el cooperativisme, i sobretot se'n va a l'enorme tradició obrera i cooperativa d'aquest país, des de la primera Boianga de Barcelona, 1840, fins a tot el que es tronca el feixisme a l'any 39, està directament vinculat al moviment obrer. I no, és així. I després, per exemple, no sé, jo que vaig començar el cooperativisme per sort meva al COP57, el COP57 és una lluita obrera, que és la lluita dels antics treballadors de l'editorial Bruguera, que mantenen una llarguíssima lluita, no? I que en el fons és
prendre les regles de la pròpia vida, no tenir ni amo ni patró, anem a dir-ho així. Bueno, això forma part d'una cultura també que també s'ha intentat amagar en aquest país. A mi em sap molt greu. Vull dir que jo admiro molt el XUC, perquè va ser el partit des de l'1 d'abril del 39 que va lluitar contra la dictadura franquista, però la tradició llibertària en aquest país és molt important. A més, venim del 10 de març, que és quan van assassinar Salvador Seguí, però està directament vinculat a una esfera autònoma de vida on els qui més patien un model econòmic, perquè a vegades també romantitzem la industrialització d'aquest país, feta sota el patiment i les esquenes de dobles migracions, les que van venir de la resta de pobles de l'Estat cap aquí, però la interna catalana, del camp a les conques quan aquestes migracions eren molt més significatives del que poden semblar ara. Molt més. La primera pancarta documentada dels països catalans, fins que no en surti una altra, perquè la història sempre s'enriqueix, és una del 1855 a la conca del Ter, amb la primera vaga general a Osona, que és associació a mort. I ens continuem associant per no morir. No? Aleshores, jo crec que sí, que està molt... I fins i tot et diria també que després hi ha moltes tensions entre sindicalisme, condicions de vida i cooperativisme també, no? Per exemple, el tercer sector, ara venim d'una setmana on hi ha hagut vagues del tercer sector contra les condicions dins dels mateixos tercers sectors, i dins de les cooperatives hi ha molt debat, i jo conec models molt distints d'escala salarial. No? Jo que fins a la COP57 fa un any l'escala era 1-1, era així, i estic en un grup de música, o estàvem, que eren els Ovidi 4, i l'escala era 1, o sigui, cobrava el mateix el que feia el so, el que venia el merchant, i el que estava sota els focus, i era aparentment el protagonista. Però jo crec que això són molts debats, i a mi em preocupa, i també debats que s'han de tenir, perquè per mi el cooperativisme no és un model ni tancat ni perfecte, sinó que és el que posa les millors eines per resoldre de la millor manera, és a dir, de la forma més democràtica, totes les contradiccions, conflictes i problemes que podem tenir i que podem afrontar. No? Però hi ha moltes tensions, i a més no ho negarem, nosaltres no som una illa. O sigui, el cooperativisme aixeca la persiana cada matí en un entorn, perdó que ho digui així, bruta i brutalment capitalista. Vull dir que hostil completament, no? I això genera molt debat, i fins i tot m'atreviria a dir que a vegades ho parlem amb moltes companyes i companys, que fins a quin punt hi ha hagut un creixement molt sostingut de l'economia social i solidària, però en l'última etapa un cert efecte bombolla, que ja veurem d'aquí 5 anys quants aguanten l'estrabada de la crisi que vindrà, perquè en la crisi estem en crisi permanent, això és obvi. Però forma part d'aquestes anades i vingudes també necessàries, no? S'haurà llaurat un terreny que... Sí, d'anades i vingudes, i jo crec que a uns fonaments, que és per on comences qualsevol casa, qualsevol cooperativa, com més sòlidament cooperatius siguin els principis i les pràctiques, molta més capacitat de resistència. És a dir, la mateixa crisi que, entre d'altres, va ser un motiu pel que acabés al Parlament jo un dia, en un espai col·lectiu, òbviament. Jo recordo que eren informes oficials del Departament d'Economia que deien que el sector econòmic més resilient i més solidari era l'economia social, perquè abans d'acomiadar redistribuïa sous o rebaixava jornada, no? Però sempre intentava tenir el mínim impacte social negatiu possible. No? I això són cultures democràtiques en el món del treball i de l'economia. Per això que a vegades també veig sectors econòmics, és a dir, quan les grans escoles econòmiques de negoci d'aquest país ja incorporen l'economia social dins dels seus programes, avui toca el Feliu al Paral·lel 62, és que hem guanyat perdent i és que hem perdent guanyant, anem a dir-ho així. En veritat és una victòria, però en veritat també hi ha un retorn que és, intento agafar aquesta economia alternativa contrahegemònica i la passo pel meu sedàs. O sigui, tots els bancs parlen de finances ètiques, els més inètics, els més immorals, totes les elèctriques més contaminants parlen d'economia verda. Clar, això en el fons és guanyar. En la forma és guanyar, però en el fons és perdre, perquè no s'està aplicant cap política verda. Perdent llençols a cada vegada. Sí, exacte, sí, per això et dic que, com deia un estimat filòsof, les idees neixen a l'esquerra amb molt bones intencions i moren a la dreta de mala manera, no? Hòstia, és fatal. En tot cas, per això ara anirem a la capsa, que la capsa està plena de tòpics. I tant. Tòpics de l'extrema dreta, del feixisme popular, aquest normalitzat. Del nou sentit comú d'extrema dreta ultra. Això mateix. Molt bé. A veure què et surt i a veure com ho combatem. Només volem generar rumors de veritat, diguem-ne.
A veure. Llegeix-el tu. Totes les persones negres són iguals. Bueno, a mi em sembla... O sigui, m'agrada molt que puguem parlar des de la nostra blanquitud, Sí, exacte. que ja és parlar des d'un lloc, des d'un privilegi, diguem-ne. Parlar d'això, perquè al final som els que estem perpetuant certa mirada, no?, sobre... Sí, és una frase estúpida, òbviament, i per contrarrestar-ho fora de la nostra evident blanquitud eurocèntrica, us diré una cosa que m'emprenya molt d'aquest país, que sempre que veig l'adhesiu, ara ja no sovinteja tant, però als anys 90 sí que era un adhesiu que veies en cotxes que deia tots els catalans són bons. No? I aleshores, bueno, aquí, Félix Millet, Clar. Núñez i Navarro, Comencem la llista i no Javier l'acabem. de la Rosa, clar, comencem i no acabem. Aleshores, els hi podia fer una broma estúpida, perquè tots els tòpics d'aquests extrema dretes agafen una pedra de realitat. Home, sí, efectivament, totes les persones de raça negra són negres, no? I totes les persones, en aquest sentit, som iguals. Com aquí, òbviament, el que hi ha és un racisme colonial brutal, de que són subdesenvolupats, de que, no? de que són uns animals, no? Que és l'animalització de l'altre, que és la deshumanització de l'altre. Negre de Banyoles, recordem-lo. Ja, però després tots celebren els gols, no? de grans jugadors quan marquen els gols. Per tant, el racisme sempre també t'has de dir que ho posa, no? El color del diner, no? És a dir, no ens queixem quan hi ha una persona rica de pell bruna que arriba a aquest país, sempre és perquè són pobres i perquè els hem abocat a... I això també, igual que en comptes d'islamofòbia, a vegades s'ha de parlar d'islamoignorància, què sabem, no? de la història del moviment afroamericà, què sabem fins i tot de l'origen del capitalisme, que es basa fonamentalment, no? en l'arrencament de majories negres de l'Àfrica portades com a esclaus. Hi ha un llibre preciós, el Capità Swing, que es diu Barco d'Esclavos, que el recomano. És molt dur, perquè també parla de la lluita de classes dins del vaixell, no? Però és molt dur. A mi m'encanta un llibre fantàstic que es diu El ferrocarril subterrani, que com sabeu és aquest ferrocarril que existia, que no era un ferrocarril, era una trama clandestina, que en la Guerra Civil Americana doncs, passava, no? del sud al nord a les persones, als esclaus negres i que fugien, i em sembla molt eloqüent per l'època actual, però no. Això és un tòpic, haig de reconèixer que és un dels tòpics més en desús. Jo crec que aquest l'hem superat una mica. Ara el que s'està dient, perquè mai no canvia la base de l'odi, però sí l'objectiu, no? I ara jo crec que aquell racisme brutal contra l'Àfrica negra en les nostres latituds s'ha substituït per una arabofòbia, no? I un odi i una islamofòbia, no? Sí. I al món àrab que relliga perfectament el que passa a Gaza amb el que passa als nostres carrers. És una mutació camaleònica. És una mutació, però no deixa de ser, una mutació camaleònica. Però no deixa de ser racisme. Sí. I bé, acabem amb una mica d'humor, tirem-nos a l'anècdota. Explica'ns la teva derrota, aquell moment en què et vens el capitalisme, que dius, escolta, és que ja no puc més, és que s'imposa la realitat i acabo tirant la tovallola. Mira que m'ho veu dir i a veure, anem a ser honestos, perquè si no ens ho diem tot, no diem res. Estem cada dia bombardats i saturats d'aquest consumisme compulsiu que ens buida de tot, que a través dels paràmetres de l'economia solidària és fàcil de subvertir i de desobeir. I, home, clar, jo tinc una derrota quotidiana, que és que fumo. I aleshores, clar, no hi ha manera de trobar un proveïdor, i espero que no n'hi hagi mai, no? D'economia social i solidària de tabac cooperatiu. Tu la derrota la xucles ben cap a dins. Me la xuclen. Però l'altra, que és gran, perquè jo sempre he cregut en les estructures populars de base, però haig de reconèixer que fruit de l'auge també dels feminismes en un altre vessant, que és la de l'esport, i pressionat dolçament per les dues filles d'una llibretera amiga de tota la vida, per la Gisela i la Marina, que són les filles, vaig pagar 2 carnets femenins al Barça. La qual cosa és una derrota per mi, perquè crec que el Barça, és veritat, més que un club és una multinacional, però haig de reconèixer que dins d'aquesta multinacional em sembla, i he anat, i m'ho passo pipa. M'ho passo pipa perquè s'ho passen pipa i perquè més són el futur que vindran i dic, estem guanyant. Bé,
empatitzem amb les teves derrotes, les abracem, fins i tot ens hi sumem. I visca la Pina, que és la millor, visca la Clàudia Pina, que és impressionant. Boníssim. I res, doncs fins aquí un nou capítol del podcast de Jornal.cat. Gràcies, David, per ser aquí. Gràcies a vosaltres per la confiança i recordeu que l'utopia ja existeix, la tenim aquí amb el David, amb totes les experiències que expliquem i cada dia al Jornal.cat. Un programa de Jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, en producció amb la cooperativa El Monocle. Gravat dins del prototip de projecte europeu de recerca i intercooperació Interreg-Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, i la Direcció General d'Economia Social i Solidària.